87.8 FM. La tertúlia més boja d'Amposta Ràdio. El remei perfecte per desconnectar de tot allò que tant et preocupa. Benvinguts, ben trobats i ben escoltats. Estem aquí a la xafarderia. Són les 12 i 9 minuts i un punt ara mateix. Si teniu rellotge, si no teniu rellotge, doncs mireu el mòbil. Si no teniu mòbil, doncs, bueno, dona igual quina hora. El que toca és ara xafardejar i parlar de cosetes. I per això estem aquí, a la 87.8 de la FM, amb les dues xafarderes. Tenim unes quantes de baixa. Hem començat la temporada amb baixes. Amb baixes. Però les que estan altes estan aquí. Aquí tenim a Sílvia Forcadell. Bon dia, Sílvia. Bon dia, Jordi. Puntual, com sempre. Sí. I els estudis d'Amposta Ràdio. Porta 10 minuts aquí sentada escoltant les notícies. Sí, sí, no. És que això ho tenen molt els impuntuals. Saps? Que el dia que són puntuals ho són massa. I t'ho recalquen. Sí. No hi ha res pitjor que un impuntual que quan arriba puntual... Te recalca que jo he arribat puntual, he arribat 10 minuts abans i m'he tingut que esperar. Això no és, i m'arrastreu, la puntual. Hola, de la ràdio. Bon dia, bon dia. Sí, ha arribat abans que jo, el que passa que ha vingut pronte perquè marxa pronte. Marxa, també. Marxa. Sí. Però bueno, escolta. Si sí, pensa que la ràdio va per temps acumulat. No li consta que un programa comença una hora i s'acaba una altra. Ja diu, clar, si arribo abans, podré marxar abans. Claro. I m'he sudat a la dola, demà. Bueno, perquè tinc ara el metge, què passa? Tu no vas mai al metge? Sí, però bueno, típica excusa, també. Sí. No, és que puntuals. Passa que jo només tinc el dilluns per a fer aquestes coses. Claro, és que és això. Avui m'he aixecat a les 7, vale? He anat als bancs. No t'ho he preguntat. Bueno. A les 7 estaran els bancs tancats. No, però a les 8 i bueno, però entre que t'aixeques, t'arregles, claro, esmorzes... Claro, te dutxes, passeges tot. Els gossos, dones a menjar els gossos... Claro, és que ha arribat al banc a les 9 tocades. Els gossos mengen tot sol. No, és veritat, li tinc que donar jo a la petita. A la petita tens que donar de menjar. El problema dels chihuahuas. És el que tenen. Els chihuahuas ho tenen. I què? I què més? Va, excusa't, excusa't. Pots excusar tot el que vulguis. A mi em dona igual. Ja està. Te dona igual. Bé, esteu bé, no? Sí, sí, sí. Esperant el dilluns, estàvem. Això ja ho sé. Amb unes ganes, una cosa. Però no per la xafarderia només, sinó perquè... Perquè els caps de setmana mos sobren. Sí. Va, què, cap de setmana? Està sobrevalorat. Això és el que anava a dir, està sobrevalorat. Els caps de setmana. Mira si està sobrevalorat, que jo, si es fes un referèndum de caps de setmana de 3 dies o de 2, sí. Jo firmo. És que jo, si com bé, treballo més hores al dia. Tu estàs loca. No, però a mi me diguessin, mira, a mi em diguessin, treballes 2 hores més al dia. Sí. Vale? Per exemple, de dimarts a divendres o de dilluns a dijous. Me dona igual. I tens 3 dies i jo firmo, te ho juro, pel que vulguis. M'estàs dient que vols treballar més que... No, menys dies, o sigui, les mateixes hores que faig en 5 dies, fer-les en 4, jo ho faria. Per tindre més dies de festa després. Claro, jo ho preferixo. Jo el confinament, ens queixaríem, a la meva feina, no, sí. Però jo a la meva feina, per exemple, el confinament doblàvem torn, vale? Això implicava treballar 14 hores i mitja els dies que treballaves. Mm. Val, però una setmana treballava 2 dies i l'altra en treballava 3. Feia les mateixes hores al cap del mes. Ja. Per tant, jo ho preferia. Vale. Firmaria. On vols que firme? Porta'm un document. Silvia té 3 dies de vacances. Jo tinc 3 dies de vacances? Què dius ara? Dissabte, diumenge i dilluns. Però si dissabte està obert. Dissabte està obert, d'entrada. Dissabte està obert, sí. Vale? Dissabte jo faig pel matí... No t'enfades. Escolta'm, Jordi, estàs enfadada. Informa't. A veure, jo faig... Jo a la xafarderia no m'informo de res. Ja ho veig. Escolta'm, què jo faig el dissabte? Les mateixes hores l'únic que les faig totes seguides. Vale? El dissabte? Sí, perquè per la tarda no, tampoc vindria... Jo crec que no vindria molta gent tampoc, no sé, perquè igual. La tarda el dissabte s'agrada, la gent se'n va sí, por ahí. Sí, a l'estiu claro. Anem a la platja i a l'hivern anem a prendre alguna cosa. Exacte, per exemple, exacte. O fem pel·lícula a casa. Sí, senyora. I és el que faria jo també i el que fem el 90% de les persones. Vale? Vale. Per tant, jo faig les hores seguides. Després tinc el diumenge per a mi. I el dilluns ho tinc per anar al metge, per anar als bancs, per anar a la ràdio, per a fer coses que no són festa, són treball també. Per a la gestoria. Aquesta tarda sí, aquesta tarda tinc que mirar lo dels IBES, bueno, ni te cuento, sóc autònoma. Llibres? IBES. Ah, los IBES. IBA trimestral. Ah, vale. Per tant, tinc feina que no és d'atendre clients, yeah, però... per desgràcia, perquè a mi el que més m'agrada és atendre clients, però sí. Hi ha altra feina que també s'ha de fer. Claro, jo penso, IBA...
Iba. I històries d'estes i penso, oh, que bé que no sóc autònoma. Claro, és que, veure, però és que veure, poca que broma. Claro, és que totalment, totalment. És com una multa per treballar, saps? Com més treballes, més té multa, saps? Però, bueno, és veritat. Claro, exacte. Però a part d'això, o sigui, pues, a veure, ells ja ho saben tot, no? Pues que apretiguin un botó i si no estàs d'acord que puguis reclamar i ja està. Ostres, però això seria... Seria però, bueno, una panacea. És... No, no, però que tu tinguis clar, el dret si de reclamar. Clar, però si cadascú es fa el seu, pues mira, jo què sé, menys feina per a ells. Oh, no? Mira, però que bé, també tenim prou de feina, saps? Ja. A veure, és que ho saben igual, és com un mestre que sap la nota que et ficarà i te pregunta la nota, no? Pues ja saps, no, la nota, pues dis-me-la. Primer de tot. I si no estic d'acord, protesto. Vale, ja està, Sílvia. Ho que... sento, sóc no, autònoma. No, que tots els autònomos del món sempre són... Ja, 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 ja. Però en canvi, la factura de la llum la fan com volen. Ah. Pues això hauria de ser al revés. Pues la factura de llum, quan has gastat? Quantes hores? No, que teniu raó, però que això no, claro, que raó, això no és la plaça Catalunya ni la plaça Major de Madrid. Bueno, o sigui, pues, algú, hi ha una convenció ara... Algú tenia que dir. Bueno. Mireu què teniu allà, teniu una clau, davant sí, de tots. Sí, avui és el dia de la salut. Agafa la clau que la gent ho vegi. Que ho vegi, perquè m'ho han deixat aquí i som dels puestos que tenim la clau per a la salut mental. Molt bé, molt tots important. Tenim la clau de la salut mental. Des d'aquí fem una crida que vagin aquí a la plaça... Jo ara aniré. A la plaça i hi ha una porta on cada un escrigui la clau, la que es pensa que és la clau de la salut mental. Perquè tots, encara que no ho creguéssiu, tots passem per aquí i s'inferioritza moltes vegades, no? Una depressió o qualsevol altra enfermedad. I no. La mena és molt fràgil i tots podem... I la mena és el més important del cos. És el més important i és una cosa molt fràgil, la veritat. Jo ja tinc clar què posaré. No ho diré ara, no ho penso dir. Sé que m'ho preguntaràs, no ho posaré. Ai, no ho diré, però... Ahir has de pensar uns dies sobre això perquè ja fa dies que sé que faran això i tot. Vale, ja m'ho van explicar i tal com van vindre aquí a explicar-ho, també me van vindre a veure a mi en el seu moment. I la veritat és que és molt interessant l'activitat que fan. I m'agrada la filosofia d'aquesta activitat, entre altres coses, que és apropar la salut mental a l'entorn, a la ciutadania, a la comunitat, i és molt, molt interessant i molt important, perquè ja és hora de trencar en tabús, sobretot, perquè hasta no fa tant les consultes de salut mental estaven als ambulatoris, a la consulta més amagada que podies trobar, per vergonya, per no fer passar per davant de tothom a les persones amb una malaltia de salut mental. No, perdona, o sigui, si una persona que és, per exemple, diabètica, pot anar a una consulta i dir als quatre vents que és diabètica, perquè no passa res, tampoc passa res per anar a una consulta de salut mental. Totalment. I això ho he dit i tenia ganes de dir-ho, mira. Pues sí, és important, tothom... és que no s'ha d'avergonyir ningú. No, és que, pues és que el cervell s'ha de cuidar. És que, escolta, que jo si em torço un tobillo i em posen un... Clar. I tinc una esguinza, ho diré, no? Pues per què no he de dir, per exemple, jo que pateixo ansietat, sí que sí. Ho dic, i ho dic obertament, i no tinc cap vergonya. Els que hem patit depressió, pues els que hem patit ansietat, hi ha unes persones o tenim familiars amb malaltia ajuden, mental. Sí, jo tinc dos familiars molt pròxims amb malaltia mental, malaltia mental ja està, amb una medicació controlada, i porta una vida normal. Clar que sí. Com poden portar qualsevol de nosaltres. Tothom. I ja està. Que no hi hagi tabús. Clar que sí, ja toca. Ja doncs toca. Ja, aquí tenim la clau, eh? Sí. Tenim la clau per a la salut mental. Canviem de tema. Sí. Ahir crec que va parlar en directe l'Íñigo Nieva. Ho sentiu o què? No. Bueno, i la Tamara, sí. Sabeu que ha fet un comunicat també? Sí, anem en ordre. En ordre anticronològic, revés. O sigui, comencem però pel que va passar. Però és que el meu és cronològic. No, ja, però jo vull pensar, ahir diumenge, les càmeres van agafar Íñigo Nieva, Íñigo Nieva va dir que pide perdó, que pide respeto a los medios de comunicación hacia su familia y hacia los que le rodean, que él s'ha equivocado, va aprofitar per fer publicitat de la seva empresa, també, perquè jo estoy aquí, haciendo trabajo, aquí. No se va perder mai la oportunitat de fer publicitat. No, claro. I està, i va dir, que s'ho està passant malament. Bueno, que jo no poso en dubte que s'ho estigui passant malament. Però això, bueno, tu passes malament si penses després. Haver-ho pensat antes, no? Sí, això ho penso jo, però bueno. Però clar, la societat com dona la volta. L'altre dia ho parlàvem amb la secció d'Imma Rastrero, de que de cop i volta la Tamara era... la heroïna, no? En aquest sentit, tothom l'aplaudíem. Era la damnificada, i el villano, no em sortia, el villano era l'Íñigo Nieva, és que havia mesclat villano i Íñigo. Viñago. Massa complicat, molt complicat. I bueno, però clar, ta mare, la setmana després de ser la víctima d'Espanya, la cuernuda d'Espanya, se'n va anar a Mèxic,
a un centre de catòlics, d'estos ultra mega conservadors, que només li faltava el Ku Klux Klan, aquella gent, pràcticament. Quasi, sí. Se va sentar ella i va començar a dir lo de que, bueno, que hay muchas diversidades sexuales i que són el mal. Que això, sí. Bueno, no, però, més o menys... Però això és la culpable per tindre les seves pròpies idees sobre les coses? No, el que passa... Home, el que passa... No, perquè ella és una influencer. Claro, i molta gent que l'ha defensat, pues ara l'ha criticat. Bueno, però ella és una persona que està dolguda, ha tingut un atac... No, però no té res que veure una cosa amb l'altra. No, no té res que veure una cosa amb l'altra. Ella allí, és que va dir... Va parlar de les diversitats sexuals, que diuen... No tenia res a veure. De certa manera, diu que el problema que estaven a la societat és que ara mateix hi ha les diversitats sexuals que n'hi ha. Ella suposo que es referia a l'homosexualitat, com a sexualitat, a totes les opcions, a les poliamores, a los transexuals, a tot. I que diu que abans això se portava callat i que i ella diu la frase que potser la que més mal l'ha fet, diu, mentre ells practicaven el mal. Ja. Ejercer esto. Com ella ho veu, què passa? Què passa? Pues que estem en una època en el que ella... Primer, que ella té 40 anys, com jo. O sigui, que crec que ella té més educació que jo perquè ha tingut les millors escoles. I lo pitjor de tot, que ella és una influencer, és una persona pública que li segueixin milions i milions i milions de persones i que té una responsabilitat. I amb els temps que corren, no pots dir que persones que estima per a qui estimen i a qui volen estimar, surtis allí i diguis... Que no, a veure, que jo no l'aprovo, que jo penso com tu, però que ella opina i ja està. Sí, opina, però és que crec que hi ha punts, hi ha moments... La llibertat d'expressió és una cosa... No existeix, perquè mira, la llibertat la gent confon llibertat d'expressió amb tot s'hi val. Amb el tot s'hi val, que diu Imma. Llibertat d'expressió, ara imagina que està Hitler i dirà, claro, jo com a llibertat d'expressió digo, matemos a todos los judíos. Ja estàs exagerant. No, estic exagerant. Sí. No. No estem parlant de matar, estem parlant de que cada un pensa com pensa. No estic exagerant. Està tachant unes persones que s'ho estan passant molt malament. I que s'ho han passat molt malament per no poder expressar el que expressen ells com la seva identitat sexual o a qui estimen o a qui deixen d'estimar. Però perquè digui esta senyora, esta parida, que per a mi és una parida, sí, em perdó, però fa mal, no tenen per què ser feliços els altres, esta dona no opina i punt. Bueno, però ha defraudat a molta gent. Vale. Però sí que fa mal. Perquè està dient que ets lo mal, o sigui, una persona... Una persona que té una orientació sexual, ho ha triat, bueno, és igual, que sent algo que a ella no li sembla bé, aquella persona és la reencarnació del mal. Clar que fa mal. És Lucifer. Parant ella, però això no té cap importància. Sí, però per exemple... Intentes comparant aquesta persona com una persona normal. I ta mare no és una persona normal, és una persona pública. No és el mateix que opinés... Que si tu o jo opinéssim això, i ho diguéssim, no passaria res. Si tu saps que no opino. No, però no seria el mateix. Però penso que ella pot dir el que vulgui. A més, estava en un àmbit que no estava a la millor punta. Sí, això s'entén. Si contextualitzem, claro, se pot entendre on estava, no, però, ostres, esta tia surt, no, i en tot el respecte, surt a l'Hormiguero, Jorge Javier Vázquez la va defensar i va fer un alegato en contra d'ella després, que em sembla molt bé que el fes, perquè, ostres, estem parlant de que per ser homosexual te feien electroxocs, tancaven a la presó, maltracta, o sigui, han hagut aberracions, i que ara vinga una xica al segle XXI, una xica nascuda a l'any principis dels 80, i digui això, i en la família que té, l'historial que té, a mi que em perdonen, però moral l'ajusta. Sobretot és que ella ve d'on ve i del país on ve, que som un país laic, d'acord? I que ella es presti anar primer a una convenció ultracatòlica, amb el passat que té aquella convenció, amb persones que inclús diuen que l'homosexualitat se pot curar, que aquesta associació ho fa, i ella va anar allí, se presta, se senta, i que ella és influencer, que ella sap que la gravaran, ella sap que diran el que diran, se penjarà, i més en la situació que es pren. Ella té una responsabilitat, la llibertat d'expressió, pots opinar el que vulguis, clar que sí, però tens que tenir una responsabilitat, una responsabilitat que pot moure la societat, i més tenint en compte una influencer. Tu digues el que digues, no mouràs el món. Però el que digui ta mare d'estos 3 o 4 milions de persones que el segueixen és perquè l'estan influenciats i perquè li agraden seguir-la. Vale, però a veure... Que és una conversa en un àmbit privat. No, és una conversa. No, és una conversa. Va ser en lo micro, va ser una... Amb un micro. Dins del seu àmbit. Va ser una convenció oberta. Que no participem nosaltres. I què? Igual que tindrien que estar prohibides les convencions racistes i nazis, que ho estan. Sí. Per què? Perquè es diuen barbaritats. Clar. Però ja està. I les homòfobes també. Claro que sí. Però en aquest cas era homòfoba. Era homòfoba. Sí, claro. I és que pensa en les seguidores de ta mare. A mi, perquè ta mare me la bufa i me dona igual. Però tu pensa en les persones que segueixen a ta mare. Que són homosexuals. Però si la segueixen, a la millor és perquè també pensen així. No. No, tu creus que no? No, perquè... Però la segueix... Perquè també és amic... No, perquè... I ara no. Boris Hidaguirre és amic íntim de ta mare, Falco. És amic íntim. I ara què?
Pues ella també podrà dir, és que jo tengo amigos gais. No, no, i ha sortit Boris Izaguirre en un article del País i ha dit, s'ha equivocat molt. Claro que s'ha equivocat. I ara què, li tirem totes les pedres a ta mare? És que, a veure, no, és que estàs defensant... No, és que jo no sé... Però una és que ara persona... això no té res que veure el que li ha passat en, claro, en la parella. Claro. En no, parella. No té res que veure. No, això és per una banda, és una banda i això és per l'altra. O sigui, que sigui una cuernuda o que sigui una venada, tot això no té res que veure. No té res que veure. Però mira com estàs parlant, també una cuernuda. Això també és de l'època de banda i este. Però què és? Pues no, pues vale, una pues despechada. Siguen tots moderns. Una despechada, pues una despechada. Pero es que estás comparando cosas, Silvia, que no son de comparar. No, yo no comparo res, yo te digo que tampoco es para tirar-li pedres a damunt d'una persona perquè pues, ha cometut un error com ella. Bueno, un error no, perquè és el que ella pensa. És que ella segueix pensant el mateix i segueix promulgant el mateix. Tu no te pots equivocar traient pèls a la ingle a un client, per exemple. Vale? T'ho dic, espera, deixa'm acabar. Sílvia, deixa'm acabar, per favor. Deixa'm acabar i intenta comprendre'm. Encara que no ho compartis què és, però intenta'm comprendre. Ella té una feina que és influencer. Ella és una persona que només se dedica a lo social. Que faci lo que faci té uns seguidors. Comparació, el món del futbol. Un futbolista, quan a les xarxes socials o al camp fa una actitud homòfoba o fora del comú, se li multa, sí, se li expulsa. Ella, per què? Perquè no, aquell futbolista està donant exemples a milers i milers de persones que l'estan seguint. Ja. Vale. El mateix passa en ta mare i el mateix passa en un polític. I esta persona, que estava en un àmbit, estava sentada, tu sabies que ets ta mare, saps que digues el que digues t'ho diran, saps en l'època en la que estàs, que ara justament estaven encara mirant més, i que ho digues, això fa mal. I jo me poso en la pell de persones... Pues que a mi jo s'han estat tancant a l'armari per temor a sortir, sí, que han estat escoltant i de cop i volta quan has sortit veus que encara has de sentir aquelles famoses veus que has anat sentint que te retra... Però tu creus que els afecta el que digues? Sí, a seguidors d'ella sí. Afecta. Jo penso que cada un de fer la seva pensa el que pensen l'altre. Ni seguidors, afecta, i ha d'afectar perquè vivim en l'època que la vivim, que encara tinguis que escoltar per la televisió o per una convenció que passen aquestes coses, afecta. Pues que sàpiga tothom que la gent cada un pensa com pensa i que hi ha molta gent que pensa com ella entre els que no mos contenten. Però que cada un té una... Però ella té una responsabilitat moral i social. Però jo crec que com a mínim no ho digues, públicament, d'esta manera. Mm. Bueno, pues s'ha equivocat sent com el seu ex s'ha equivocat, o, sent... o la seva parella. Vale, pues però també s'ha crucificat en ell. Sí. Vale, però bueno, són dues coses. Una cosa, No, una cosa és una cosa, l'altra és l'altra. O sigui, a ella li ha passat una cosa. El que li ha fet el seu marit només li ho fet a ella. I, més i com a persona, com a dona, li han fet... O sigui, ha sigut una falta de respecte brutal. Cap a ella, només. Cap a ella, parlo. Però per altra banda, ella s'ha equivocat aquí i ja ho fes a un gran col·lectiu. Però a mi no era un personatge que m'apassionés i ara menys. Menys, no. Boris Izaguirre, que és amic íntim, diu que s'ha equivocat. Després està l'altre, el modisto, que sí que l'ha defensat. Però sí que és veritat que és que té una responsabilitat moral i social com els polítics. És que quan una vegada estàs exposada al públic, pensa que molta gent segueix els teus passos. És la seva feina. Ja està. Igual que seguim el que fa Brad Pitt. I Brad Pitt, si es vesteix amb uns pantalons de color fúcsia, quanta gent hi haurà després el dia següent vestint-se aquells pantalons de color fúcsia? Ara parlarem. Sí, sí. Però què t'he dit? Si Cristiano Ronaldo se fa una ratlleta al cap aquí i tal, quanta gent se ficarà una ratlleta al cap perquè ho fa... Quanta gent se talla el cabell com Cristiano Ronaldo, ara que l'has nombrat? Són influencers. I són tonteries, això. No és el mateix que una opinió. Però per això, si Cristiano Ronaldo diu una cosa homòfoba, quants seguidors de... Si diu Cristiano, jo també ho puc fer. Doncs el mateix passa amb ta mare. Com el que va passar ahir a Twitter, ho sabeu això? No ho sé. Bueno, al Twitter de Casillas... posava no recordo ara exactament li va hackejar el compte i va sortir que soy gay, que soy sí, gay. Com a, vale, va dir no sé què soy gay, llavors Puyol va contestar com a que ja seria hora de que contéssim lo nostre, no? Després Casillas pues, va publicar que li havien hackejat el compte, que ho sentia molt, no sé què, no sé quantos, vale? Però claro, aquí la història no està només en que li han hackejat el compte que tal que qual, sí, és no, que un altre futbolista, no? És com a frivolitzar per algo que realment és serio, perquè encara, per desgràcia, maten a persones per això, no? Va ser la broma, que també Puyol s'ha de dir ràpidament, se va excusar i va enviar un comunicat al seu Twitter i tot, dient m'he equivocat, no ho tenia que fer, he frivolitzat quan no tenia que ser, i ho ha dit. Claro. Que això, que ha faltat sentir de ta mare, per exemple. Claro. El que passa que una cosa és a Twitter i l'altra és en un àmbit privat.
No, és un àmbit privat. Sí, però s'ha publicat. Tot el que faci. Està, no, ella, no és tan privat. Sílvia, ja, ella perquè sortia... Perquè d'alguna manera tothom, sí. Podríem anar tu i jo si volíem, encara que ens haguessin linxat. I no és àmbit privat quan hi ha càmeres de televisió i informació que estan allí gravant perquè tenien el dret de poder gravar. Yeah. I no és privat quan ella estava amb el seu mòbil fent fotos de la convenció i penjant-ho. Mm. Això no és privat. I que damunt ella va parlar pel micro, o sigui que no va ser algo que fos una conversa entre ella i la persona que tenia al costat i es filtrés la gravació. I que se la va convidar perquè vinguessin els mitjans de comunicació aquell event. No sé, a mi me sembla fort i me sembla una mica denunciable i tot. I me sent... Denunciable necessitant a porta oberta. Denunciable almenys socialment. Jo denunciable... Vale, perquè sí. És el que dius tu, si el futbol se pot fer, perquè no es pot fer en ella? I als polítics també, i a tots els polítics. Claro, o sigui, que només passa, per aconseguir els teus objectius haguis de fer unes proclames que després al final surt una societat. O sigui, jo crec que també uns polítics no han de sortir fent política de cridar-se i insultar-se. Perquè tenen sí. Els seus seguidors que diran, si ho fan ells, que són els que... Jo també ho puc fer al carrer. Però és el que fan, eh? Sí, no, és així. Perquè perden la consciència... Inclús a nivell de poble. Claro, sí, perquè perden la consciència social i humanitària que tenen com a polítics. Tu pots defensar els teus ideals amb un discurs planer i amb un discurs normal. I fent propostes constructives. I no tirant pedres contra els altres per a dir, només dient, jo sóc millor i aquesta persona ha fet això malament. Perquè no, al final... Perdona, aquesta persona ha fet això malament, no et dic que no. Però... Perquè al final el que estàs generant tu... és un odi cap a un poble... Claro, oferís-me algo. Que no és bo. Jo vull viure en una societat on cada un pugui tindre els seus ideals i poder-los expressar d'una manera constructiva. I que cada un pugui dir el que pensa o no? Però en respecte... Dins d'una llei. Dins d'una llei. És com si, a veure, la Tamara Falcó ha anat tota la vida morena. I ara dic, és que les morenes, les que tota la vida van morenes, algo amaguen perquè són dolentes, perquè són lladres. Ho invento. I ara què passaria? Bueno, jo no soc ella, no t'està... Claro, però això el que demostra és el nivell cultural la falta de la persona de cultura, que ho diu. Ah, el respecte, l'educació... Sí, però és que la societat no és tan lista com nosaltres. Té un milió i mig de seguidors, ho acabo de mirar. Però que la només, societat només no és en xiquets minuts, Jordi. Que no hem de ser tan pels pares de la societat. Mira, si se crea un macroevent a Madrid aquest cap de setmana amb cantants que diuen que volen matar homosexuals, etc, i ho promocionen partits polítics... Que no vull mencionar-lo perquè no els vull fer publicitat. No, se va omplir. Jo no vaig se va omplir i són la tercera força més votada d'aquest país. Ja està. En això se diu molt de potser de la importància que hi ha i dels valors que n'hi ha. Que a vegades valeix que volguéssim retrocedir. Clar que tens la llibertat de dir el que vulguis, però hi ha uns límits. Sense atacar ningú. La llibertat d'expressió també té uns límits, clar que té uns límits. Ah. Perquè el que no pot ser és que després surti una persona amb el poder que vulgui, amb els seguidors que vulgui, i en total llibertat dir, pues mira, chicos, yo mataría a los nazis. Claro. A los judíos. No, però ara, en serio, o sigui, ara t'ho imagina't, no imagina't, és que ha passat, crema una foto del rei, o criticar-lo segons a on, o no sé què. Uf, això sí que està penat, eh? Pues a mi que em perdonen, però fa més delictes que segons qui, no? Claro. Bueno, potser l'actual no ho sé, però l'anterior sí, sap i està provat i de tot, però ostres, llavors depèn lo que sí, depèn lo que no, pues no. Jo si critiquen si estan fent mal i perjudicant a un col·lectiu i ostres. Però no crec que això perjudiqui a ningú. Al final és una opinió sí, d'una persona. Sí, però fa mal. Fa mal. Jo crec que fa mal. O sigui, a mi personalment me va fer mal i a mi no anava per a mi i me dona igual. Vulguis que no vulguis, mal. Tothom té tele, és empatia, tothom té mòbil i tothom té diaris o tothom, i aquella informació arriba. Vale, però que és una informació que tu la sents i dius que loca està. No, però aquella persona que ha patit durant tota la seva infància comentaris d'aquest tipus... És que molts eren fans d'ella. És que no s'ha de remoure més aquestes coses. Pues claro, per això t'ho dic. Ja, però les remouen. Ja, però que... Per aquí te dic la responsabilitat social i humana que han d'entendre aquestes persones. Però que, a veure, que és una persona que tampoc ha fet tan gran cosa, vull dir, està mala Falcó, filla de... Sí, però té un milió i mig de seguidors. Però té un milió i mig de seguidors, eh? I té un milió i mig... I què faran estos seguidors? O sigui, només a Instagram, eh? No, res, l'han escoltat i han dit, vaya parida que mal. Bueno. La cosa és que ha fet mal. No, igual, ha fet mal. Persones que han patit al sentir-ho, te remou. No. Per molt poc que sigui, però te remou. I no tenen per què sentir-se remoguts. Bueno. Hola, bon dia. Bon dia. Àngela Arques, bon dia. Molt bé, Jordi Galo. Què tal? Bé. Perdoneu, Sílvia marxa. Hem de dir a Sílvia que marxa. Àngela, guapa, me'n vaig jo, vale?
que arriba tard al metge, que arriba tard al metge. Sí, que me'n tinc que anar. No et preocupis, que els metges no són puntuals. Mal d'amores. Ja, sí, mal d'amores també, altres coses també. Vàries coses juntes. Pensa, bueno, pensa que els metges no són puntuals. Bueno, ja. Ma cunyada m'ha dit que es va fer les celles, puri. Ah, molt bé, molt bé. Doncs pues m'alegro, cari. Jo també voldria fer-me-les, però és que... molt de diners, collons. Quan tu vulguis, carinyet, quan tu vulguis. Aquí doncs se sabrà. Quan bueno, tu vulguis, parla no, però, en privat, no això dono, millor. No, per què? Per què? Home, per què? Està fent una... està ara, estem veure com treballa en Sílvia en el seu dia claro, de vacances. Claro, això sí. Pues quan sí. Tu vulguis, carinyet, vale? Ja ho parlarem. Tu vine. Una abraçada, si no, gràcies per dir-me. Mi si no te les faig jo, Àngela, les celles. No, oh, li faré sí. Jo, li faré molt bé. Tinc un motocultor. Ai, pare, també, tinc una segadora al jardí. Que no, al, que no estàs entenent res, Jordi. Que no, no estem parlant de... no estem parlant de segadora. Estem parlant de micropigmentació. Ah, pigmentació. Doncs pues tinc un carioca que te puc pintar els ulls que com no, vulguis. Que no, que no. Què li faré jo, Àngela? Vinga, una abraçada als tres. Jo també estic en contra de lo que ha dit Tamara Falcó, que quede molt clar. Lo que passa que no veig per què fer-ho tan gros, simplement, vale? Bueno, si no n'hi hauria, no hi hauria programa. No hi hauria programa, no hi hauria programa. Adéu. Claro. Adéu, adéu. Si tots diguéssim lo mateix, no hi hauria xafarderia, escolta, tu. Molt bé, doncs, Àngela, què volies? Què volia? Què repugnant esta farfallosa que no sap, que parla, que no l'entenc mai. Sí. Lo que ha fet és una miqueta... De qui parles, de Sílvia? No, collons, ah, vale, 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 pensava que estaves parlant malament de Sílvia, ara. De la Tamara. Ah, vale, vale. La Tamara. Molt bé. Però tu te sempre la veu malament, el que ha dit? Malament, perquè al món no hi hauré de tot. Clar que sí. Hi ha de tot. Clar que sí. I de respectar si són... Però si hi ha de tot, però bo, millor. Que hi ha que de tot, bo. No, coses dolentes, no. Bueno, tot arreu hi ha coses bones ha i coses bastantes, menys bones. Però sí. Bastantes. Però podem treure lo dolent, podem treure lo dolent. Ojalà. Es pot trobar, però està fumant la sassacata hasta el ginoll. Ai, hasta el ginoll, hasta el coll, diria jo. Sí, sí. Però cos, bueno. Da igual, és una marquesa i això sí. Jo, és qüestió de no seguir-la. Marquesa no la pots fotre allí, saps? Pel papo, sí. També ella li repampifla perquè està dormint en la seva casa mentre el majordom molesta fent l'esmorzar. Que fort, eh? Has vist lo... No l'he vist encara. És que, saps què passa? Que al passar això ja no m'ha apetit veure'l. Jo sí, però jo ho he vist... he pensat de veure'l dimecres. Mira. Que és un dia així raro. Però clar, tinc moltes coses per a veure. Però mira, perquè surt amb ells, peguen besitos i coses així. Bueno, els besitos ara també me'ls dono jo. Sí. Voldria saber què dirà Boris Aguirre. Boris Aguirre va escriure un article aquest divendres passat al País on ha dit que ho va dir malament i que hauria de demanar disculpes. Això ha dit Boris Aguirre. Home, perquè és íntima amiga d'ell. Home, claro, però sent el seu amic ha dit, sent el seu amic ha dit que s'ha equivocat i que se tindria... i que el que ha dit és totalment homòfob. Ho estic llegint textualment, eh? Jo, tots els de la red que són d'allòs d'ella, els aborraria tots. No, que això és violència, tampoc no fa falta. No? No fa falta. Jo crec que ella, bueno, això també, si a la llarga... Una, això també... Si fos una altra i no sigui la filla de Isabel Pesner, la deixaríem per en terra, però és la no, filla d'ella. Sí, eh? Que Boris Aguirre... La marquesa... Però t'estic dient que Boris Aguirre... Home, per l'amor de Déu. Àngela, no Jorge Javier Vázquez, jo vaig fer un Javier vídeo Vázquez, i va parlar molt bé. Eh? I Boris Aguirre també ho ha dit, i un article ben escrit, que s'ha equivocat i que el que ha dit és totalment homòfob i que pot ferir la sensibilitat i que espera, això ha dit Boris, espera que ella, amb les seves xarxes o els mitjans de comunicació, es retracte i doni explicacions. Ui, això és el que ha dit Boris Aguirre, i me sembla també perfecte. Home, clar. Pues sí. A veure què passa. Estirem, nosaltres estirem pendents. Ha sigut l'Avellaneda. Avellaneda, que és el seu, no?, el seu modisto, ha sigut el que diu, jo no li tinc que perdonar res. Bueno. Pues bueno. Bueno, cadascú tindrà la seva opinió al final, sí. No? Pues això, bueno. Però, bueno, en fi, jo crec que el segle XXI me sembla bastant fort. Aquestes declaracions, sí. Sent d'un país, que en principi, tan avançat. Que deixen viure la gent a la seva manera i ja està, sense que no fan cap mal. Aquesta gent, al contrari. Ai, cadascú, mira, al final... Al final la vida, deixem-los viure... Claro, viu i deixa viure, claro que sí, claro. Viu i deixa viure. És que mentre a mi no me... És que pareix que diu... A mi me fa molta ràbia, diu, no, és que... Vaig a fer una... A mi es que me da cosa cuando veo a dos hombres besándose. Dice, pero es que no te están besando a ti. Claro. Se están besando bueno, ellos. Bueno, sí, que ¿no? Es la miqueta d'allò, sí, però bueno, se la si, si te estuviesen obligando a besarlos a ellos, pero a ti no te están... Ah, però és que... Tiene que molestar. Però és que això és com si... Com si a veure... O a com mi quan que pensa... me dona més ràbia... Oh, mira, un home vestido de mujer, que ràbia... I? Però no vas tu, va ell. I a vegades dius, vaya, li queda millor que a mi. Sí, però no, que digui, però tu què t'has de molestar? Ho portes tu el vestido o és que t'agradaria portar-lo tu? És que jo crec que hi ha moltes vegades... Ara
ho has dit. Jo crec que hi ha moltes vegades que molta d'esta gent que critica aquestes coses és que li agradaria. És com allò de, ai, portes ungles pintades, que cada cop hi ha més homes per sort, ja tocava. Pues bueno, píntateles tu. Però ja, pues dic, és que a mi me repampinfa el que facin coses mentre a mi no me repercutís que res. A mi em dona igual. Saps el que vull dir? Que faci el que vulgui. Clar, no m'atropella ningú pel carrer. Per això dic, si hi ha dues persones que es volen anar al llit, pues que vagin al llit. Pues mira, enhorabona, va, dos podem anar. Al final, jo crec que és qüestió de que tothom estigui d'acord, no? Tothom que està implicat. Si tu no estàs implicat, qui t'ha demanat la teva opinió? És que, com si no, no, és que si diguéssim, no, és que quan hi ha, cada vegada que hi haguem més homosexuals, tindrem menys diners a la butxaca. Ostres. Pues com no, però com no és així, vale, però, que, mireu, però cada que un home se va amb un home, una dona se va amb una dona, o amb tres homes o amb tres dones, a tu és que, no te, és que ni seràs millor ni pitjor persona, continuaràs sent igual perquè no et toca. Ja està, deixa'l fer que dona la gana. Sabeu el que m'he donat allà a mi? Els que són així són guapíssims, pollontra. Són molt guapos. Bueno, de guapos hi ha de tot, eh? No, però sí. Hi ha més de guapos que res, perquè... Bueno, perquè jo què sé, potser hi ha molt autocuidatge, no? Però bueno, que hi ha de tot, també, per tot. Però això... Sí. Però bueno, sí, en fi. Pues molt bé, Àngela. La vida ha de ser així, que respectin, que sí, que siguin respectuosos. Tu ets poliamorosa, Àngela? Tu ets poliamorosa? Per què dius això? No, t'ho pregunta. Que podies tindre a dos homes o tres per tu? El teu home i dos més? Sí, home, sí, faríem... Una faenada, Quina faenada d'aguantar. I cada un que faci una feina, cada un que faci una feina. Para, en estos de l'altre del psiquió, Si fos més jove, xalaria tope, faria... No, també si la meva seria una altra. No, hi ha edat. Però la meva època, allò era restringible total. Això sí, claro. Ai, bueno, pues... Ah, pues... No res, em vaig a fer cada vez el dinar. Molt bé, que parli molt bon dia, adéu. Adéu. Que cada un faci el que li dona la gana. Pues sí, cada un menys criticar i és que és això. Però sí, el que passa que el pitjor d'aquí pues, és que això pot... nosaltres hem parlat de la gent a qui ha fet mal, però també hem de parlar de la gent que opina així i que ho porten a l'extrem i que, clar, si ho diu una influencer, si ho diu un polític, si ho diu no sé qui, tot s'hi val. No, és que no. Saps? Este és el problema, sí, també, eh? S'agafen a la llibertat d'expressió i quan la llibertat d'expressió... Claro, això pot provocar odi. Hi ha uns límits a la llibertat d'expressió. Claro, i això pot provocar, pot provocar odi. Clar que sí. Vull dir, ja no només a qui li remou i a qui li fa mal i a qui... No. La llibertat d'expressió és digues el que vols, mentre el que estàs dient i el que vols no està repercutint negativament cap a una altra persona. Clar, el que passa, el problema és que la llibertat d'expressió se porta a un extrem que a vegades... Total. I amb una mentida o amb una... Estem evolucionant. En fi. Però bueno, sí. Ana Rosa Quintana ha tornat a Telecinco avui. Sí, bueno, ja tocava, senyal que està recuperada. Ja està recuperada. Sí, que jo sàpiga... Home, l'alta dubto que li hagin donat encara perquè estan anys encara fent controls i tot. Quan... Ella però... ha dit, no sí. Puedo decir que estoy curada, esto sigue. Claro, és que clar, si ho tinc ben entès, vale? Ja ho dic per davant, que no sóc entesa en este tema, per sort per a mi, vale? I per al meu entorn. I és que, bueno, jo el que tinc entès és que després hi ha uns controls regulars a seguir. Jo no sé si ella ha acabat amb tot el tractament, però sí que hi ha uns controls i ha de passar X temps per a considerar que aquella persona realment està curada. Llavors ella només porta un any, suposo que... Penso jo que haurà acabat el tractament fort. Són revisions anuals i després cada 3 anys. Clar, després se van fent revisions i tot això. Llavors, doncs, bueno, des d'aquí, enhorabona, xica. Me n'alegro molt, la veritat. I a veure, no és que a mi m'encanta l'Anna Rosa Quintana. No, però és una persona però que té la seva llibertat d'expressió per opinar el que vol. És una, no, però que és una... Vull dir, no opino igual que ella en moltes coses, però sí que he de dir que me n'alegro moltíssim de que ho estigui superant i de que torni a treballar i que torni a la càrrega i que al final és lo d'ella. És que aquí s'ha de dir una cosa, que ho has dit bé. No estàs d'acord amb moltes coses que diuen no, ella no, però no, que no estiguis d'acord, igual que ella no pot estar d'acord amb moltes coses que dius tu. Claro, és que ella a mi em diu que no està d'acord és que per començar no m'entén perquè parlo en català sí, no, però vull dir, no, això però és veritat, claro, o sigui, sí. Que és que, però és que el bonic és poder escoltar-la amb ella o una persona que pensi diferent a tu i viceversa, i amb això s'arregla el món millor. Pues sí.
Saps? La veritat és que sí, però... I bueno, no perquè no pensi igual que tu, que això ha passat, no? Com no pensa com jo, doncs, ah, i li han maleït i li han desitjat moltes coses, però tu què ets? I dius, no, aquesta persona, a veure, ets pitjor de lo que desgràcia, se li ha desenvolupat una malaltia que mos pot passar a totes i tots, i, pues, bueno, i per sort la cosa sembla que avança bé. Ostres, doncs ja està. Avant. Pues, ha dit això, a mi li queda molt bé el pèl, crec que està més jove ara. No l'he vist en la tallada. Bueno, després ho miraré. Tallada de rosa, s'ha ficat rosa. Està rosa, vale. I pel tallat. Bueno, ella ja se l'anava aclarint, últimament. Sí, bueno. El que passa que ara deu portar perruca o no ho sabem. No, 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 no. Ah, és el seu pèl, és el seu pèl. Doncs Anna Rosa Quintana, que ja està. Jo m'alegro molt, sí. I a més que també els personatges públics ajuden molt a les persones que estan passant. És que això, sí, això també passa en lo que abans parlàvem de la salut mental, en això també passa. I a vegades sí que és veritat que hi ha influencers que sembla que frivolitzen perquè... O rentabilitzen, no? Ai, he estat 2 dies desconnectat perquè a vegades tenim tots bajons, vale, sí. Però d'una banda dius, me canses perquè cada 3 setmanes... surts dient el mateix, potser no caldria, però per altra part va bé per a molta gent que el seguix que de dir, ostres, me sento identificat o identificada. Jo personalment me'n vaig adonar que este malestar que jo tenia era ansietat gràcies a un podcast que van publicar a Instagram de la Imma Sust, que és una periodista, entre altres coses periodista escriptora de Barcelona, que li van entrevistar a l'Ares Teixidor parlant de l'ansietat. Sí. I em vaig sentir molt identificada i a partir d'allà vaig començar a escoltar-me. Llavors... I a mi m'ha servit molt també un podcast on vaig sentir a Mercedes Milà. Molt bé. Ella va passar una depressió. Acaba de sortir-se'n entre cometes. Sí, i escoltes i dius, ostres, no? Claro, i sents que hi ha punts que i dius, ostres, això ho tinc en comú. Ostres, és que això a mi també em passa. I llavors pots identificar símptomes, perquè al final no som enteses en això, totes les persones, no? I no mos ho ensenyen a l'escola. Hem d'acabar el programa ja. En sèrio. Ja està Tomàs aquí, no el veus? Tomàs, arria un repet més. No, Tomàs ha de dir la informació. I ja tornaràs. I Marastrero, que passis molt bona setmana. Aquest dimecres no ens veiem, no, però ens veiem el dilluns. Dimecres festa. Que me vaig a Horrorland. Ja us ho explicaré el dilluns. Ja ho diré el dilluns. Que xàligues. Bon dia, Tomàs. Bon dia, Jordi. Comencem amb els esports a Amposta Ràdio.